Bon dia, bon vespre o bona nit a tothom. Us he de confessar que potser és el primer cas, no sé si és el primer cas documentat o no, en tot cas això quedarà documentat. Crec que sóc el primer nacionalista català, lògicament independentista de guàrdia, ja sabeu, que confessa el seu principi de catalanofòbia. I m'heu sentit bé. Ja sabeu que bé, jo sóc bastant crític cap al meu propi poble, o el que jo considero el meu poble, la nació catalana, el que queda d'ella, el poc que queda d'ella. Mireu aquesta diapositiva, sé que us encanta. Mireu-la bé. Mira el Puchito. Mira quina pressió. Mira que sol que està, pobret. Mira, cómo le gusta. Bésala, Puigdemont, que sé que te gusta. Bésala, chúpamela, cómemela. El que vulguis, Puigdemont. Que grande que ets. Sí, a veure, com us anava dient, no m'ho vull allargar. Després passen coses. Us confesso la meva catalanofòbia. Val? És un principi, no estic en una fase encara terminal, diguem-ne, però sí que arribo a entendre la catalanofòbia, però clar, quan jo soc nacionalista català, o em dic nacionalista català i em dic independentista de guàrdia i tal, sé que pot sonar una mica estrany, bueno, per alguns no, perquè alguns ja em coneixeu i ja sabeu que n'opino de tot plegat, no? Però és que no ho puc evitar, vull dir, ja són molts anys i en fi, anem a partir de dos supòsits, val? Us plantejo dos supòsits. I vosaltres, a la caixa de comentaris, on vulgueu, al Twitter, m'heu de dir què en penseu, perquè és una de les dues coses. No hi ha més possibilitats. O sigui, ho he intentat resumir en dues possibilitats. O sigui, sí o no, val? O sigui, un o dos, però jo crec que no hi ha més possibilitats. Llavors, o els catalans tenim els polítics més inútils, més incompetents i més covards de la història, tot alhora, perquè normalment solen ser coses que van alhora, incompetents, inútils i covards, però de la història, o sigui, uns inútils però de campionat, que no hi ha res que els superi a la història, val? I els seguim votant any rere any, elecció rere elecció, cosa que diu molt a favor nostre. Aquesta és la primera opció que us dono, val? Vosaltres ja decidireu quina de les dues és. O l'altra opció, que és que tenim els polítics més traïdors, més botiflers i o barra infiltrats, com li vulgueu dir, però resumim-ho amb traïdors i botiflers, que tothom sap el que és un traïdor i un botifler, de la història. Jo crec que pràcticament de qualsevol país del món. I els seguim votant a cada oportunitat. Conclusió, no? Us mereixeu el que teniu. Ja sigui per A o per B, us mereixeu el que teniu. O sigui, com a poble ens mereixem aquesta puta merda. Vull dir, o és una cosa o és l'altra. O són uns putos inútils, covards, incompetents, o són uns traïdors i uns botiflers. I sigui com sigui, els seguiu votant. Això en referència a Junts, Esquerra, l'Escup, bueno, totes aquestes coses, no? Després hi ha la nova pastanaga de la que ja us he parlat, no? De la que jo considero, jo crec, doncs que és la nova pastanaga espanyola, el nou projecte, la nova operació espanyola, per agafar tots aquells que ja esteu fins als collons de votar inútils, covards, incompetents i o traïdors i botiflers, llavors, pam, us dona l'Aliança Catalana, que diu coses diferents als altres, diu, ja veurem si farà o no farà, jo crec que no, però diu coses diferents, però que al final està finançat pels mateixos, després us ho explico. Llavors, recull el vot d'aquest cabreig que us provoca, o sigui, l'estat espanyol us genera necessitats i us dona la solució. Si us hi fixeu, us genera la frustració infinita d'estar constantment votant aquests putos inútils o incompetents o traïdors o botiflers, com li vulgueu dir, ja us dic, una cosa o agafa l'altra, i per altra banda us dona la solució. Pam, aquí està Aliança Catalana, aquí està Silvio Oriols al rescate, Tots aquells que esteu fins als collons de tots aquests, pam, voteu-me aquesta, us ho poso en bandeja. I a més, faig veure que li faig censura perquè veieu que és una cosa, doncs molt problemàtica i molt fosca, de que que aquesta sí que va de debò, que aquesta sí que va en sèrio, que aquesta acabarà amb tot el mangoneo, val? I per altra banda us la publico també, doncs us la publicito, us la propagando, no? per la jihad mediàtica espanyola, no? És una cosa molt curiosa, una campanya de publicitat una mica estranya, però bé, bastant efectiva pel que es veu, perquè la gent va com boja amb el projecte aquest, no?
Llavors, en fi, sigui pel motiu que sigui, enteneu la meva catalanofòbia? Com a mínim cap a una molt bona part del poble català. Evidentment un poble català que ja no és genuí, és un poble català espanyolitzat, no? Idiotitzat, infantilitzat, estupiditzat, assubnormat, vull dir, poble català, doncs, que és el que és, no? Però us ho he de confessar, és que si no, no seria lleial, no? a la veritat, i aquesta és la veritat. I puc entendre, perquè als espanyols a vegades de tant en tant els hi agrada i disfruten zumbant-nos, perquè jo ho entenc. Si ja com a català a més d'un ja li fotria un clatallot, doncs home, m'imagino que els espanyols que ens tenen unes ganes ancestrals, doncs clar, l'1 d'octubre que van disfrutar com a porcs, sobretot que no se'ls oblidi mai. L'1 d'octubre, que no us enganyin i que no se'ls oblidi. L'1 d'octubre han disfrutat com a porcs, com a gorrinos, val? Com a marranos al fang, val? Tal qual. Val? Això que no es confongui perquè hi hagi un que diu que no, que ho va passar molt malament. Les excepcions estan per confirmar la regla. Val? Està el gruix, la majoria, la immensitat, el general i el comú de los espanyoles, i després estan les excepcions i els 4 pringats de sempre. Val? Però, en fi, bé, això per una banda, val? Primer us confesso això, val? Perquè si no a vegades els meus vídeos no s'entenen. I després, anem a veure. Sobre Silvio Oriols, per no perdre el costum, val? Que sé que es veu que no li agrada que faci vídeos i tal, però jo en seguiré fent, val? Esto va pa largo, vale? Anem a veure. Ja sabeu que jo intento analitzar-ho absolutament tot, com crec que s'ha de fer, és a dir, des de la perspectiva de fer la independència, del que és útil o no és útil per fer la independència, per arribar a la independència. I encara que aquesta independència potser al final a la pràctica, si s'acaba aconseguint, sigui potser només d'una petita part del Principat, cosa la que jo ja signo absolutament, o sigui, signo, val? Però independentment de com s'aconsegueixi, si és que s'acaba aconseguint, sempre, doncs, amb aquesta perspectiva, i també amb una altra perspectiva que és sempre preguntant-me, o amb una reflexió, que és preguntant-me sempre a qui beneficia exactament, concretament, la no independència. I quines tàctiques, quines tècniques, quines estratègies poden utilitzar de manera més efectiva per apunyalar els catalans per l'esquena, enganyar-los, engatussar-los, perquè és la manera més efectiva d'anar a fer la independència, que ens tiquin engatussats i enganyats. I per tant, em pregunto sempre a qui beneficia la no independència, és a dir, la dependència, a qui li va bé, qui s'està forrant, qui treu pasta. Per exemple, un altre debat seria a qui li interessa la immigració massiva, absolutament, entre cometes, descontrolada a Catalunya? Perquè no és una immigració descontrolada, és una immigració perfectament controlada per l'estat espanyol, val? Però que, en fi, a efectes pràctics nostres, doncs diem una immigració descontrolada, no? Desbocada. A qui li beneficia això? Doncs li beneficia a l'estat espanyol, que ens substitueix demogràficament i ens minoritza com a nació, beneficia, doncs, jo què sé, a Securitas Direct, per exemple, no? M'imagino, beneficia, doncs, per exemple, a les constructores, no? El que han de fer més vivendes, més pisos de protecció oficial i tot això, beneficia, doncs, per exemple, el sistema privat sanitari, no? Perquè, evidentment, doncs, això col·lapsa la seguretat social i llavors els catalanets, doncs, han d'anar a la seguretat privada, a la seguretat privada tant mèdica com de seguretat ja pròpia de les seves llars, etc. Per tant, és una interessant reflexió. A qui li interessa realment aquesta immigració absolutament desbocada? També, doncs, aquests. Qui són els que dominen aquestes grans empreses que es dediquen a la seguretat, al tema mèdic, tot el que és el tema privat, les grans mútues, tot això, a qui li interessa? A qui pertanyen? Bé, doncs, us van passant fotos del Puente Aéreo, ¿vale? Us anaven passant fotos de Duran i Lleida, ¿vale? De Sánchez Llibre, col·legues, ¿vale? Tots són col·legues, ¿vale? Florentino Pérez, el Tito Pérez, ¿vale? En fi, són reflexions, no? Que deixo aquí. Llavors, anem a analitzar, i ara us ho dic seriosament, i, bueno, sempre us ho dic seriosament, però anem a fer-ho amb 2 supòsits també. Igual que he fet abans per explicar la meva catalanofòbia, anem a explicar ara Silvio Oriols. Hi ha 2 supòsits. Ho he resumit en 2 supòsits. Evidentment tot és molt més complexa i bla, hi ha moltes més possibilitats, però crec que ja n'he parlat prou en els altres vídeos. Vull fer-ho molt concret. Hi ha 2 opcions. O bé Silvio Oriols és una nacionalista, però com una casa de pagès, val? I bé, jo crec que potser també s'ha cansat de la situació i veu que això de Catalunya no té cap futur, que això de la nació catalana no va enlloc, que som ja una minoria, que no hi ha sortida i que en fi, que allò de pa lo que le queda al convento y con 5 hijos,
mejor me cago dentro, saps? Vull dir, diu, con 5 hijos que alimentar, para lo que te queda en el convento, me cago dentro. No? Vull dir, posats a perdre, escolta, em presento, que em pagui una pasta, aquí allà, tinc mandanga pels meus fills per uns quants anys, i que us donin pel cul catalans perquè sou uns putos inútils. També pot ser, pot ser. I és totalment legítim, vull dir, tot el que sigui enganyar el poble català, tot el que sigui presentar-te pel motiu que vulguis a les eleccions, guanyar diners, d'aquesta... És tot legítim, cadascú pot fer el que vulgui, vull dir, no sé si és legítim o no legítim, la gent pot fer el que vulgui, és lliure de fer el que vulgui. I de fet, home, si entenguéssim que, per exemple, imaginem-nos, no?, que Silvio Oriols comparteix part de la meva catalanofòbia, no?, de dir, mira, aquest poble és subnormal, aquest poble no hi ha res a fer amb aquesta gent, els catalans són uns putos inútils, ja ho han demostrat durant anys, i això no hi ha manera de remuntar-ho, llavors, saps què? Em venc el diable i que em comprin i que em suquin per totes bandes, que em solucionin la vida i a prendre pel cul. I quan ja tingui tot el que he de tenir, marxo a, jo què sé, a Suïssa, a Finlàndia, a Rússia, o em faci falta, jo què sé, a Austràlia, jo què sé, vale? Aquesta seria una opció, val? Us dono aquesta opció. L'altra opció és, Silvio Oriols és una nacionalista, però com una casa de pagès, val? O sigui, fixeu-vos que en les dues opcions no estic discutint que sigui una nacionalista, catalana, i fins i tot en perspectiva independentista, no us estic discutint, imagineu-vos, lo generós que estic sent en el meu plantejament, us confirmo, no, o bé és una nacionalista que es ven al diable, o és una nacionalista que compta, s'ho creu, diguem-ne, un segon, sisplau. Aquelles coses que passen del directe. Com us anava dient, ja no sé per on anava. Val, sí, és una nacionalista com una casa de pagès i, per tant, es creu el projecte, val? El projecte Aliança Catalana, se'l creu en ell, i aleshores hi ha una cosa que no quadra en tot plegat. O sigui, en aquests dos supòsits, un supòsit quadra perquè es ven l'ànima al diable. I en l'altre supòsit hi ha una cosa que no quadra, que és que Silvio Oriols és nacionalista, vol la independència per Catalunya, però es presenta com a cap de llista d'un partit que és finançat per els cercles, els grupuscles de Convergència i Unió. Círculo Ecuestre, Puente Aéreo, aquest ambientillo, ¿vale? Aquest ambientillo turbio, aquest ambientillo tèrbol, cosa fosca, cosa... ¿vale? Aquest tufillo de... Buah, ¿vale? Llavors, clar, no és una hipòtesi meva, ¿vale? Això heu d'entendre que això de que està finançat per cercles de Convergència i Unió, per gent d'aquest entorn, d'aquest grupuscle, heu d'entendre que no és una cosa que jo m'estic inventant. És una cosa reconeguda públicament i publicada i promocionada, propagandada pel país, per una entrevista que li van fer a Jordi Aragonès, l'ideòleg, la persona que està al darrere de Silvio Oriols. O sigui, està Silvio Oriols al davant, val? I al darrere, immediatament al darrere, ens podem imaginar que està Jordi Aragonès, movent els fils pel darrere, val? O els contactes, o com li vulgueu dir. Val? Aquest senyor ha reconegut públicament, en una entrevista en un mitjà espanyol, ben espanyol, que Aliança Catalana està finançada per gent de l'entorn de Convergència i Unió. Us recordo alguns noms de Convergència i Unió? Fa falta que us recordi noms? És que us surten també les diapositives. No, és que no els diré, val? Però només us en diré només un de referència, val? El d'Unió Democràtica de referència, val? Amb aquest no hi ha pèrdua, val? Duran i Lleida. No estic dient que Duran i Lleida estigui fotent diners, us estic ficant un exemple de gent d'entorn de Convergència i Unió, el que vol dir, val? Aquesta cosa de... Duran i Lleida, val? Només per ficar un exemple, val? Penseu que tots aquests els entorns aquests de Convergència i Unió són amiguets, per entendre'ns, perquè tinguem una altra referència, són amiguets del senyor Florentino Pérez,
el senyor aquell que va provocant terratrèmols a la costa de València i a sobre l'han d'indemnitzar amb els diners de tots els contribuents, sobretot els catalans, ja sabeu com va això, via impostos, via factures de gas, via factures de la llum, via és igual, impostos directes que paguem els contribuents. M'explico? Vull dir, estem parlant d'aquest tipus... No utilitzaré la paraula aquella grossa que comença per una M i acaba per àfia, val? Però us podeu fer la idea. Val? Llavors, estem parlant d'això, reconegut públicament. Llavors, Sílvia, estimada Sílvia, això ho sabies? Pregunto, Sílvia, això ho sabies? Si no ho sabies... Home, anem fatal, perquè jo he fet uns quants vídeos, jo crec que ja ha sortit prou al Twitter, jo crec que ha sortit fins i tot publicat al País, no? On també crec, si no m'equivoco, han fet també una entrevista. I, si no m'equivoco, però és que ja em perdo amb El Mundo, OK Diario, E-Notícies, 8TV, ja em perdo, però amb la censura aquesta tan bèstia que tens a sobre ja em perdo, reconec. Però si tu saps que Aliança Catalana està finançada per aquests grupuscles, què fas a Aliança Catalana? Et penses que aquests grupuscles que financen Aliança Catalana volen la independència, cerquen la independència, et permetran fer la independència, estan d'acord en fer la independència? És que si no ens centrem en això, ens perdem. Vull dir, això és un fet absolutament irrefutable. El que us estic dient ara és un fet, no és una opinió, és un fet irrefutable. Aquest partit està muntat, preparat i finançat per gent de Convergència i Unió. És que a partir d'aquí ja... Val? Vosaltres sabreu, Vosaltres teniu més anys... Segurament, per estadístiques del YouTube, veig que teniu molta més experiència que jo en el que és Convergència i Unió i el que representa, el que significa això. Us recordo, ja no només el que han fet en el passat, és que en el present o en el passat recent, val? Tema pacte fiscal, tema allò de estatuts, vull dir, tenim clar el que significa Duran i Lleida, puente aéreo, círculo ecuestre. Us en recordeu de l'Ara? L'Ara, no sé, us en recordeu de Manuel Fraga? Vull dir, Aliança Popular, vull dir, tota aquesta cosa, val? Tot aquest tufillo, no? Bé, doncs això. Llavors, si Sílvia Orriols l'han enganyat, li han ocultat, no s'han assabentat encara, home, estimada Sílvia, informa't, perquè potser fas un cop de cap, te n'adones i, potser ho deixes i tornes a marxar, igual que vas marxar del Front Nacional, tornes a marxar i et muntes un altre nou partit, no ho sé, vale? O no sé, potser, jo què sé, això és una. Si ho saps, i estàs d'acord i et sembla bé, perquè clar, és que si estàs en el partit i encapçales la llista és perquè entenc que això, estàs a gust amb aquesta situació, et sembla bé i per tant, doncs, compliràs el mandat que et donguin, no els ciutadans, lògicament, sinó el mandat que et donguin a aquests senyors de corbata i no, que van vestits així, no solen anar vestits amb aquests trajos foscos i tal, i que es dediquen al que es dediquen. Llavors hi ha com una certa, no sé, Sílvia, estimada Sílvia, veus que hi ha com una espècie com de, a veure com dir-ho suau, incompatibilitat amb fer la independència o voler fer la independència amb estar dins un partit creat per aquesta gent, finançat per aquesta gent, amb els objectius que aquesta gent persegueix, lògicament, que no és la independència de Catalunya. L'últim objectiu que persegueix aquesta gent és la independència de Catalunya. Llavors, hi ha com una espècie com d'incompatibilitat, hi ha alguna cosa que no quadra, val? Alguna cosa que no encaixa, val? Ho sabeu veure vosaltres també? O estic molt loco, tio, o sigui, és que estic flipant, o sigui, el que us estic dient és així o no és així? O sigui, jo no consumeixo droga, val? Així en general no consumeixo, llavors potser és que jo m'he donat un cop al cap, no me n'he donat, que estava dormint, no? M'he aixecat sonàmbul, m'he donat un cop, he caigut al terra, i no raono bé, és possible que no raoni bé, val? Però 2 més 2 crec que són 4, si no estic equivocat ara mateix, Llavors, si tot el que envolta i al darrere del partit és tèrbol, fa olor molta a Convergència i Unió i sabem tots el que representen aquesta cosa de Convergència i Unió,
la històrica, tradicional, antiga Convergència i Unió, tota la corrupció, diguem, no?, que hi ha hagut a Catalunya, coneguda, o la no, diguem, la il·legal, la corrupció il·legal, diguem, coneguda i promoguda i que ha sortit als mitjans. La que no, la que està permesa, tota la corrupció permesa i tal, no la coneixem, tota aquesta no la coneixem i segurament no la coneixerem mai. Però tot el que hi ha al darrere, no? Llavors, clar, aquest és el segon escenari amb el qual em sap greu, estimada Sílvia, però no em quadra. Hi ha alguna cosa que no quadra. Val? Això que tu defenses, sí, contra la immigració, també és una mica estrany, no?, que vagin en contra de tot això, però lo de la independència és que no cola. Val? Sobretot si tenim en compte que tu saps això i estàs d'acord amb això. O sigui, o estàs d'acord en fer la independència o estàs d'acord en no fer-la. O sigui, no poden ser les dues coses alhora. O sigui, el concepte d'estar finançat, el concepte d'estar, diguem-ne, entre cometes, com protegit, com suportat per aquest grupuscle de Convergència i Unió i voler fer la independència o pretendre fer la independència o restituir l'estat català, alhora és mútuament excloent. No sé si el concepte queda clar. És un concepte mútuament excloent. Val? Els dos conceptes són mútuament excloents entre si. Val? O sigui, una cosa no pot ser l'altra. Val? Fer la independència vol dir deixar de ser dependent. Val? Seguir fent la dependència vol dir no fer la independència. Per tant, les dues coses alhora no pot ser. O una cosa o l'altra. Val? O sigui, jo crec que això queda clar. No em vull repetir, no, sobretot, l'últim que voldria fer és repetir-me, però seguiu amb mi amb el raonament? Veieu que hi ha alguna cosa que no quadra? Que no encaixa? Bé, seguim, m'encanta aquesta foto. Mireu aquesta diapo, és que és brutal, aquesta foto, m'encanta, o sigui, és que... Val, i aquí els amics, no?, els amics de Convergència i Unió. Val, llavors, anem al tercer, diguem, anem a la cosa de... I si la Sílvia és nacionalista catalana, sap tot el que hi ha darrere d'Aliança Catalana, sap d'on ve el finançament d'Aliança Catalana, però pensa, mireu, jo sóc la Sílvia Orriols, els tinc molt ben posats i la meva estratègia és arrasar en unes hipotètiques eleccions, complicat, també t'ho dic, complicat amb el missatge ideològic i tal, però suposant que arrases, i després que li donin per cul al partit. Seré Sílvia Orriols i com a mare de 5 fills i catalana de pro, jo vaig a fer la independència man que pierda i que rebenti tot el que faci falta. Us imagineu això? És possible aquest escenari en el qual ella digui, doncs, ho envio tot a prendre pel cul. M'explico? O sigui, és una cosa que, clar, jo a vegades he pensat, no, he pensat no només de la Sílvia, he pensat d'alguns polítics, no? En el seu moment deia, hòstia, i si Artur Mas es torna boig i ho envia tot a prendre pel cul i ell que lidera, que la gent el vol, etc, no sé què, decideix tirar endavant malgrat tot, però clar, és molt complicat. Com ja us vaig dir al vídeo anterior, que sortir indemne a pit descobert d'una màfia sense conseqüències i públicament i tot això és pràcticament impossible, val? Però i si ella juga aquesta carta? Ens ho podem imaginar? Vull dir, això ho estic dient a favor de la Sílvia Orriols, O sigui, a veure si m'enteneu ara. Ara estic parlant en un supòsit favorable a la Sílvia Orriols, val? Vull dir, tots aquells que esteu allà sempre als comentaris Sílvia, vinga endavant, Sílvia, visca la Sílvia, és la millor, és la millor. Ara us estic donant un argument molt poderós, val? Que és, i si la Sílvia resulta que sap tot això i a sabiendes decideix enviar-ho tot a prendre pel cul i diu no, gràcies a mi Aliança Catalana és alguna cosa, gràcies a mi traurem tants escons o el que sigui perquè la gent em vol a mi, perquè això està claríssim, o sigui, està claríssim, la gent vota Aliança perquè està la Sílvia Orriols i la gent està votant Sílvia Orriols, o sigui, vol votar Sílvia Orriols, no vol votar Aliança Catalana, el que volen és Sílvia Orriols, val? El que té enamorat a tothom és Sílvia Orriols, el concepte, el discurs que ella té, això és el que té enamorat a la gent, i per tant votaran per ella. I ha arribat un moment els envia a prendre pel sac? Bueno, és una opció. Jo no la vull descartar del tot. Jo no vull tancar la porta a aquesta opció. Val? Us ho dic perquè jo sempre us ho dic, són reflexions, són preguntes en veu alta que jo em faig per reflexionar amb vosaltres, per esbravar-me jo i per reflexionar amb vosaltres. Val? No, jo no us estic assegurant ni confirmant una cosa o l'altra. El que sí que us puc confirmar, una cosa, és que el finançament d'Aliança Catalana ve d'on ve. O sigui, que la creació d'aquest partit, l'origen d'aquest partit, ve d'on ve. Ve d'on ve.
O sigui, això està reconegut públicament pel seu ideòleg. Us acaba de sortir ara la diapo. Bé, doncs, llavors, sabent això, hi ha aquests 3 possibles escenaris, diguem, que ja ho sap, està conforme i ja està, val? I llavors serveix aquest interès, o bé que es planteja que en un moment donat diu, no, ara la gent em segueix a mi, no us segueix a vosaltres, i d'alguna manera, doncs, d'aquí ve que contemplant aquesta opció, que potser no la vaig fer molt explícita, contemplant aquesta opció jo pensi, i si la tenen amenaçada, si la tenen captada per algun costat, si li han dit, escolta, què tal, i no cal que ho hagin fet, ho poden fer més endavant. Vull dir, entenem que tots aquests cercles actuen com a màfies, val? Actuen d'aquesta manera mafiosa, no? I amb amenaces, amb interessos ocults i tot això, no? Sabem ja com es desenvolupa tot a l'estat espanyol, no? I a altres parts del món, no? Llavors, és allò de no et surtis de la línia o, saps? Vull dir, llavors no cal que ho facin ara, però imagineu-vos que la Sílvia treu 55, una burra, jo què sé, treu 70 escons, val? Ens tornem bojos, 70 escons, val? Treu 70, és una puta locura, però imaginem-nos que té majoria absoluta per fer la independència. I a la Sílvia se li en va, i diu, ara m'he venido jo arriba, o sigui, m'explico, es puja davant del faristol, a sobre del faristol, i proclama independència, bueno, a muerte, no la para ningú. Creieu que això és possible? Creieu en Silvio Oriols? És la pregunta. Creieu en Silvio Oriols? És la pregunta. Però bé, és un escenari, jo no sé fins a quin punt això és factible o no és factible, però podria ser, bueno, és que clar, la gent va tan boja, no? Pues, bueno, analitzant totes les possibilitats, aquesta seria una possibilitat. Home, sí, no seria just per part meva que intento fer-vos reflexionar amb els meus vídeos, intento ser coherent, intento tenir un pensament lògic, intento ser íntegre amb el que jo penso, mantenir-me ferm amb les meves conviccions. No seria lògic que aquesta possibilitat, que pot ser real, que podria passar, o sigui, humanament pot passar això, després ja potser se la carreguen o no ho sé, literalment o no, val? Però és una opció que hi ha damunt la taula, podria ser. Ara, tot apunta, tota la normalitat, entre cometes, tota la normalitat democràtica que hi ha a l'estat espanyol i a Catalunya, tot apunta a que no, val? Però, bueno, doncs és una possibilitat que deixo aquí. No em vull allargar més, que ja he fet 27 minutets, jo crec que tallant aquí, pim, pam, pum, de puta mare, val? Podeu estar satisfets, jo també. Us espero els comentaris a la caixa de comentaris i també al Twitter, on vulgueu, val? I doneu la vostra opinió. Jo he donat la meva, val? Insisteixo, és la meva opinió. Tot el que us he dit, el 90%, 95% del que us he dit és opinió meva, reflexió en veu alta, val? Sé que costa, però reflexió en veu alta. Fer-nos preguntes incòmodes, fer-nos preguntes que no ens agrada, que potser no ens agradarà la resposta. Reflexions perilloses, reflexions que ens porten a llocs que no ens agradaria imaginar, però que existeixen, perquè les clavegueres de l'estat existeixen, i les clavegueres del món també. Llavors, haurien de ser suficientment madurs, valents, per afrontar la puta realitat, que és que, com us dic, no? Doncs tenim un poble com el tenim, no? Doncs votant a inútils, incompetents o covards, o votant a traïdors i botiflers a cada elecció rere elecció, vull dir, ens han donat pel cul i nosaltres seguim votant encantats, val? Llavors, és la realitat que tenim, llavors a mi m'agrada inspeccionar tots els camins, val? Analitzar-los tot el que pugui, val? I jo intento ser honest, vull dir, tant els que apunten cap a una direcció com els que a l'altra. Evidentment, la majoria de camins apunten cap a una mateixa direcció, però bueno, avui us he apuntat aquest camí, no? A veure, potser, no? Llavors, intento reflexionar en tota la seva amplitud, amb tot el que això implica, sempre amb el risc d'estar equivocat, però seria interessant que vosaltres també ho fessin, que fessin l'exercici de a qui li interessa la independència, a qui no li interessa. Per tant, ergo, pregunta, qui hi ha al darrere de l'Aliança Catalana, qui finança l'Aliança Catalana, qui posa la mandanga perquè l'Aliança Catalana funcioni, qui ha fundat l'Aliança Catalana, qui l'ha posat en marxa en funcionament, qui li dona suport mediàtic, qui té els contactes per moure l'Aliança Catalana, i pregunteu-vos si aquesta gent, o aquest tipus de gent, aquest grupuscle, li interessa o no la independència de Catalunya. I ens preguntem-vos, ostres, i com pot ser que Silvio Oriols, que la donem com una nacionalista catalana, perquè jo en aquest vídeo he fet l'exercici de donar-la com una independentista, com una nacionalista catalana, com una casa de pagès, com és possible que una cosa casi amb l'altra? Com és possible, saps, que aquests dos conceptes, que són mútuament excloents, no siguin excloents? És impossible. Falla per un costat o falla per l'altre? Llavors, analitzeu-ho. Jo us dono els elements de reflexió. A partir d'aquí, ja està. Gràcies a tots i a totes, i fins la propera.